El Col·legi d'Advocats de Terrassa tindrà el desembre 9 degà i renovarà part de la Junta Directiva. L'encapçalarà Ignasi Puig, regidor a l'oposició de l'Ajuntament de Terrassa entre 1999 i el 2011. Amb ell parlarem de la nova etapa que enceta el col·legi i també de com veu avui la justícia. Comencem al quarto de reixa. Ignasi Puig, què tal? Com estem? Molt bé. Benvingut a aquesta casa. Ho comentàvem just abans d'entrar. Veu estar aquí assegut en aquest plató comentant les eleccions del 2011 a les municipals. Sí, sí. Va ser l'any que veu deixar de ser regidor. Sí, sí. De fet, ja tenia ganes de tornar. Tres anys que, bueno, doncs no, la cosa no ha canviat massa aquí a la casa. Bé, no sé si felicitar-lo o encara no, perquè de fet heu estat proclamat degà, però la presa de possessió no serà fins al desembre, no? Sí, exactament. Per estatuts representa que ara hauríem d'estar amb el que en diem campanya electoral. El que passa que, al haver-hi només una sola candidatura que es va presentar, llavors automàticament ja hem estat proclamats membres electes, i el que passa és que els estatuts diuen que la primera assemblea o la primera reunió del Col·legi d'Advocats després de la proclamació és la presa de possessió. Per tant, haurem d'esperar fins al 19 de desembre la presa de possessió dels càrrecs. Sí, estarem un mes que si és degà, que no és degà, exacte. Com encareu aquesta nova etapa a partir del desembre, evidentment? Evidentment amb molta il·lusió, molta il·lusió. Jo sóc una persona que em moc molt per les il·lusions. És a dir, jo tinc aquella veueta que quan estàs en algun lloc, amb alguna entitat o amb algun partit polític, i aquella veueta, doncs, després del temps, ja no tens aquella il·lusió que un doncs comença o té quan inicia aquesta responsabilitat, doncs llavors és quan un decideix plegar. I tot al revés, doncs, en aquest cas, doncs, tal com em preguntes, doncs diria que començo amb molta il·lusió la nova tasca en el Col·legi d'Advocats de Terrassa. Que de fet la vinculació amb el col·legi no és nova, em sembla que vau ser director del col·legi, pot ser? No, vaig ser bibliotecari, en aquella època vaig sortir l'any 86, bibliotecari, amb unes eleccions, quan el degà era l'Anselm Ramoneda, i doncs, posteriorment amb en Joan Sales vaig ser secretari. Ah, secretari. I la meva tasca va acabar l'any 94, que va ser quan vaig deixar de ser membre de la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats. Però quan vaig marxar, vaig decidir que algun dia tornaria. No sabia quan, evidentment, i evidentment si el tren tornaria a passar per l'estació, però bé, aquestes són moltes vegades la vida i són aquestes qüestions, no? Però la vinculació amb el col·legi s'ha mantingut o no? L'heu perdut aquest temps? No, perquè després, tal com es deia, jo a l'acabar de secretari del Col·legi d'Advocats, després doncs, vaig estar uns anys en què la política em va començar doncs, a seduir, per dir d'alguna manera. Vaig començar a tenir aquella il·lusió i doncs, vaig tenir la sort que el Partit Unió Democràtica de Catalunya doncs, em va proposar, de cara a l'any 99, doncs, encapçalar les eleccions per Unió Democràtica aquí a Terrassa. Mm. I llavors em vaig presentar i va ser aquest parèntesi que vaig obrir en el 99 i, com molt bé deies, doncs, vaig acabar o vaig tancar en el 2011. Això no hem comentat, que Ignasi Puig encara és president d'Unió Democràtica a Terrassa i president també de Convergència i Unió de la Federació de Terrassa. Uns càrrecs que entenem que haurà de deixar, no? Sí, sí, això són, tenen els dies comptats. Evidentment, en el moment en què jo surti, ja hagi pres possessió o hagi de prendre possessió del Col·legi d'Advocats, presento la meva renúncia el dia abans. Serà presentada la meva renúncia a presidir el Partit Unió Democràtica de Catalunya i també com a president de Convergència i Unió aquí a Terrassa. Perquè entenc que per honestitat i per ètica no puc estar enfront presidint un partit o una federació quan en un col·legi d'advocats doncs, hi ha col·legiats que tenen altres sensibilitats polítiques, evidentment, altres ideologies, i per tant jo penso que faria un flac favor a l'entitat, a la institució, si jo estigués representant un partit polític i al mateix temps estigués representant una institució de la societat civil o en aquest cas doncs, del Col·legi d'Advocats. Per tant, jo penso que, repeteixo, per ètica i per honestitat, doncs haig de renunciar a aquests càrrecs. De totes formes, aquesta etiqueta que diu que té,
Clar, per molt que es desvinculi del partit com a càrrec, que la tendència política ja la té. Això no li pot comportar algun tipus de frec? Jo penso que pot ser inclús al revés, eh? És a dir, a vegades aquelles persones que s'han significat per una ideologia política determinada o per un color polític, com es diu doncs, a la política, a vegades doncs, som nosaltres molt més exigents a l'hora de demostrar que no val la ideologia, no val el color polític a la presa de decisions. Per tant, escolti, això els companys col·legiats del col·legi doncs, seran els que em jutjaran si amb decisions que hagi puc prendre en un moment determinat segueixo uns colors d'un partit polític o d'una determinada força política o, en canvi, doncs, em dec amb els col·legiats i, per tant, la forma apolítica que penso que ha de tenir el càrrec de degà doncs, ha d'imparar doncs, amb la presa de decisions. Mm. La política viu avui un moment apassionant. Li sap greu no ser-hi? Bé, jo penso que jo vaig aportar a la política i ja vaig tancar el parèntesi com a càrrec públic l'any 2011 i continuat, tal com es deia, presidint un partit i una federació, però ja no és la meva il·lusió, la política. Jo guardo moments molt macos, tinc amistats que han perdurat inclús després i amb això jo penso que és una experiència que tinc, que ningú me la traurà i que per tant doncs, guardo molt bon record. Però, com deia abans, la il·lusió per la política la vaig tancar com a càrrec públic el 2011, ja no és un tema que em sedueixi, i en canvi ara, doncs, personalment, em sedueixen altres qüestions, i una d'elles és doncs, presidir, representar els advocats de, no solament de Terrassa, sinó també de Sant Cugat i de Rubí, que són dues poblacions que també conformen l'àrea territorial del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Vostè passa de la política al col·legi, i el degà actual, que deixarà de ser-ho, passa del col·legi a la política justament per encapçalar la seva formació a les eleccions municipals. Sembla una mica un intercanvi de cromos, no? Jo diria que són coincidències. Esclar, sembla que el fet, diguéssim, que jo em retiri de la política i entri al col·legi d'advocats i a l'inrevés l'actual degà, tal com vostè diu, però jo penso que són coincidències de la vida. Jo penso que ens han de jutjar pels actes posteriors que no perquè és d'on s'hagin donat aquestes coincidències. Escolti'm, vull dir, evidentment és lliure de tothom pensar el que es vulgui, per tant, diguéssim, penso que aquest aspecte doncs, no es pot amagar, però jo diria que és una pura coincidència en el temps i en el tempo no? de les coincidències. Ell va acabat o acabarà doncs, el proper mes i ja s'ha significat com a cap de llista, però, evidentment, jo penso que, en tot cas, el temps ho jutjarà. Què és més habitual, per això, passar de la política a la professionalitat d'un col·legi o d'inrevés? Bé, jo diria potser que és indistint. Hi ha persones que salten a la política des de la seva professió d'advocats, i amb això, doncs, a la política hi ha moltíssims exemples, no solament a nivell local, sinó inclús a nivell del Parlament de Catalunya o inclús de les Corts de Madrid, i potser no hi ha tants exemples perquè potser també doncs, hi ha menys llocs d'ocupar de càrrec de degà, però no, suposo que trobaríem algú trobaríem als col·legis de l'Estat que segurament hagi fet el torn al revés, no? Però penso que el més normal potser seria de passar d'advocat a polític i no a l'inrevés. Potser també costa més deixar la política, no? A vegades... Sí, depèn, moltes vegades. Jo, de totes maneres, quan vaig entrar en política, i em refereixo a això com a càrrec públic, va ser un parèntesi que obria, però que jo sabia que tenia una data de caducitat i que, per tant, doncs, després de dos, màxim tres mandats, que és el que jo em vaig imposar en aquell moment, jo acabaria. Per tant, jo ja vaig decidir que estaria 8 o màxim 12 anys ocupant el càrrec de regidor, sempre i quan, evidentment, el partit em designés com a tal. Va estar així, però, evidentment, quan vaig acabar el tercer mandat, jo li vaig comunicar al partit Unió Democràtica que no volia tornar-me a presentar. I creu que s'hauria de regular aquest límit? No només en l'àmbit municipal, sinó regular un topall, un límit d'ostentació de càrrecs públics? Sí, jo estic completament d'acord amb la limitació de mandats. És a dir, per dos motius. Una, evidentment, perquè una persona tingui l'oportunitat, doncs, de si li agrada la política, evidentment, doncs, aplicar-la i estar-hi, però també penso que per un tema d'impedir que potser altres persones que puguin doncs, formar part
de càrrecs públics i, per tant, presentar-se a eleccions, doncs és la manera, diguéssim, que un ha de plegar per poder, perquè altres puguin assolir el seu lloc, no? Per tant, jo penso que, que és molt interessant que, bueno, i penso que hauria de ser. De fet, hi ha algun partit, Unió Democràtica de Catalunya, en els seus estatuts figura la limitació de mandat, que es fixa en 2, màxim 3, prorrogat per 3. Vol dir que nosaltres, a nivell de partit, ja ho hem aplicat. De totes maneres, els partits, evidentment, són sobirans a si mateixos. Tornem al col·legi, tornem a l'àmbit judicial, que de fet és per què estem. Miquel Samper deixa el col·legi després de 8 anys. Vostè seguirà una mica una línia continuista o portarà alguna novetat? Aviam, jo penso que les coses al col·legi s'han fet bé, relativament bé. Jo penso que el decanat d'en Samper ha marcat doncs, moltíssim els últims 8 anys. Hi han qüestions doncs, com l'oficina hipotecària, diguéssim, la defensa de les persones que es veuen doncs, obligats a litigar doncs, per la defensa del seu patrimoni, del seu habitatge. I, per tant, jo penso que això són decisions molt ben acertades i que s'han fet molt bé. Vull dir, per tant, en aquest aspecte, jo penso que la línia Samper doncs, ha estat bona pel col·legi, però penso que també cada degà o nou degà que entra també li posa el seu pronto, no? la seva forma de ser o d'actuar. Per tant, evidentment, també penso innovar algunes coses. En el programa electoral doncs, que ens vam presentar en els companys doncs, ja apuntava algun d'aquests motius i, per tant, jo penso que alguna cosa nova hi serà. Tenir una mica la percepció que el ciutadà coneix poc les eines que li dona la justícia? Segurament. No dic que sigui una pregunta per tothom, però jo penso que la gran majoria de ciutadans no és conscient o no sap quins són els instruments que la justícia li posa al seu abast perquè pugui doncs, exercir-los. No? Clar, aquí està la tasca del Col·legi d'Advocats de comunicar als ciutadans, a les persones que es puguin trobar en una situació determinada o menys determinada, de saber doncs, que la justícia pot resoldre el seu problema o la seva acció. No? Penso que això és una de les tasques que el Col·legi t'ha de fer, diguéssim, de posar o donar a conèixer als ciutadans aquesta possibilitat doncs, que pugui tenir aquest ciutadà per poder assolir el que ell creu un moment determinat que pot adreçar-se als tribunals per en defensa dels seus interessos o dels seus drets. De fet, començant una mica per les sentències, no? Qui no hi entén de justícia, entendre una sentència és força complicat. Sí, això de totes maneres ha canviat molt els darrers anys, eh? Perquè potser abans hi havia una manera de redactar les sentències que era de difícil comprensió per persones no legues, o sigui, que no estaven acostumades a llegir un llenguatge jurídic, no? I que, per tant, un llegia una sentència i al final no sabia si et havien condemnat a tu o havien condemnat al contrari, oi? Parlant, doncs, com es diu vulgarment. Jo penso que això s'ha millorat moltíssim. Jo penso que avui en dia doncs, hi ha hagut una fornada de jutges que han anat assolint la carrera judicial, jutges joves doncs, que han entès que les seves sentències han de ser legibles i que, per tant, avui en dia ens trobaríem que la majoria de les resolucions judicials doncs, molt clarament indica el que vol dir. Una altra vegada, una altra cosa és que els motius o els camins pels quals el jutge arriba a la fase final de la sentència, doncs, potser per una persona no entesa no siguin fàcilment doncs, legibles, no? Però jo penso que avui en dia el fallo la resolució judicial, la part dispositiva de la sentència, doncs és prou clara amb el llenguatge actual. La feina, l'ofici d'advocat, és de les que ha canviat poc? No, jo penso que l'advocat s'ha d'adaptar contínuament. La prova la tenim que contínuament les càmeres legislatives, tant a les Corts de Madrid o al Parlament de Catalunya, aquí en la nostra comunitat, doncs contínuament estan dictant normes i, per tant, l'advocat requereix un estudi exhaustiu de tota la normativa, de l'accés, inclús diria, d'un accés de normativa existent. I a vegades, inclús a nivell local, evidentment amb altres tipus de disposicions, potser més de taxes o més de preus públics o més fiscal, doncs també dicta norma cada any quan aproven pressupostos o quan aproven les tasses i les ordenances, no? Però vull dir, jo penso que l'advocat contínuament s'ha de reciclar, contínuament s'ha d'adaptar a la nova societat. I una de les tasques que el col·legi penso que està fent molt bé i que jo amb això doncs tinc la confiança de les persones que actualment porten l'Escola de Pràctica Jurídica és que requereix
doncs, una formació contínua i, per tant, una adaptació contínua a la nova normativa. I, per tant, l'advocat contínuament s'ha d'estar preparant, reciclant per aquestes normes. Per tant, jo penso que la figura d'advocat potser des de nivell de fora sembla que no hagi canviat, però l'advocat s'ha de contínuament readaptar i adaptar la situació. Ara no ve massa el cas, i de fet no, tampoc és competència vostra, però el Col·legi d'Advocats, bueno, està on està, evidentment, allà al costat del Centre Cultural, però el Palau d'Hostia, el jutjat sí que es van traslladar. Què en faríeu dels jutjats antics? Ja sé que no és competència vostra ni pertany a l'àmbit de decisió, però sí. Què en faríeu? Què hi veieu allà? I això potser vaig temps enrere, quan havia estat regidor a l'Ajuntament de Terrassa, que jo havia proposat que els antics edificis de jutjats, que no Palau de Justícia, Palau de Justícia és l'actual, sinó l'edifici de jutjats que està al costat del Centre Cultural, jo havia proposat de fer un equipament cultural. És a dir, que hi hagués cultura a dintre aquell edifici. Que penso, doncs, que Terrassa, com a ciutat prou cultural que és, necessita encara equipaments. I jo havia deixat caure, doncs, algun museu. I havia apuntat la possibilitat del Museu del Hockey, diguéssim, com una forma de... Ja és un exemple, que deia, que evidentment doncs, això s'hauria d'estudiar per part de l'actual govern de la ciutat i, evidentment, fer-ho extensible en els grups municipals. Però jo havia proposat un exemple, doncs, amb una de les plantes, tenien quatre, doncs, que amb una d'elles ocupés un museu de hockey. Perquè penso que la Terrassa, la ciutat que ha sigut coneguda pel hockey, i és coneguda pel hockey, per aquest esport, doncs bé es mereix doncs, un museu d'aquestes característiques. També es havia apuntat un museu casteller, també una altra de les activitats que Terrassa destaca i que és puntera en aquest aspecte. Doncs per què no, i és una idea que llenço aquí, però vull dir, no sé si seria factible avui en dia amb els temps actuals, per què no es fa un equipament cultural en el qual doncs, hi han dues idees, però evidentment hi poden haver-hi d'altres. Molt bé, proposta doncs, llançada, a veure si l'escolta algú. Heu fet el matís de... Ara, és que ara m'ha vingut aquest tema. Heu dit que els jutjats és el que hi havia abans, ara és el Palau de Justícia. Quina diferència entre els dos? No és el mateix? Sí, bueno, però aviam, jo diria que el Palau de Justícia és un edifici amb molta més prestança, no? Molta més solemnitat. És a dir, abans era un edifici que estava en paret mitgera del Centre Cultural. Era un edifici, no dic petit, però vull dir, un edifici mitjà. Jo penso que avui en dia... doncs el lloc on està ubicat l'actual Palau de Justícia, que és un edifici emblemàtic, un edifici doncs, que ocupa un espai considerable a l'entrada de la ciutat, que està, diguéssim, que no té cap edifici al costat relativament a prop, fora evidentment de l'hotel que el tenim allà mateix, però penso que dona més prestança doncs, parlar de Palau de Justícia, perquè és un edifici doncs, amb molta més solemnitat, que no diguéssim l'antic edifici de jutjats que quedava. És purament un terme de definició, no? Però nosaltres sempre li diem Palau de Justícia. Els darrers mesos i fins i tot anys s'ha posat una mica en dubte la divisió de poders entre l'executiu, el legislatiu i el judicial, i darrerament amb querelles que s'estan llançant contra el president, etc. Aquesta visió per part d'alguns de que la divisió de poders ja no és tal, això treu confiança cap a la justícia? Es pot fer alguna cosa per arreglar-ho? Absolutament, absolutament. Quan en el seu temps Robespierre, un dels pares de la Revolució Francesa, va dividir doncs, que els poders havien de ser diferents i independents, legislatiu, judicial i executiu, ho deia per alguna cosa, perquè evidentment l'executiu és el que ha d'enviar les lleis al legislatiu, el legislatiu les ha d'aprovar, i el judicial, en cas de dubte, les ha d'aplicar. Per tant, hi ha d'haver-hi, i és necessari que en un estat de dret aquesta divisió de poders existeixi. I molt bé, com deies, jo penso que actualment no és així, o no funciona. Tenim l'exemple palpable, diguéssim, darrerament, del Tribunal Constitucional, que moltes vegades, doncs, quan s'aprovava la llei o la norma, en el cas de Catalunya, el mateix govern, el mateix poder executiu, ja deia que aquesta norma seria declarada inconstitucional pel Tribunal Constitucional quan encara ni tan sols estava presentada el recurs davant d'aquest tribunal. Jo penso que en aquest moment el poder executiu estava fent un flac favor a la justícia, a la divisió de poders, perquè en tot cas, escolti'm, no feia falta dir-ho. En tot cas, presentar el recurs... I què es pot fer? Bé, jo penso que amb això la confiança, evidentment, s'ha acabat, la confiança no hi és, i jo penso que aquí convé que el poder executiu
doncs, ha d'intentar recuperar aquesta qüestió. Una altra cosa és que el poder executiu estigui per aquesta labor, però si més no, jo penso que el Tribunal Constitucional no s'ha de deixar en tot moment utilitzar pel poder ni executiu ni legislatiu. I per tant, jo penso que és el propi Tribunal Constitucional qui hauria de marcar la diferència i, en tot cas, doncs, si en un moment determinat li ha de, entre cometes, dir-li un exabrupte carinyós en el poder executiu, li hauria de dir, perquè, evidentment, això no es pot permetre. En diem justícia, però és just que persones amb un delicte, segons quin delicte, tinguin penes elevades o fins i tot de presó i altres, posem el cas Millet, encara el veiem pel carrer? Sí, el que passa que jo suposo que cada cas és diferent. Evidentment, aquí també pensem que avui en dia, amb temes de presó, s'utilitza molt el principi que hi ha d'alarma social. És a dir, no dic, i amb això no vull dir que el cas Millet no pugui tenir alarma social, no? El que passa que, escolti'm, una persona entra a la presó quan hi ha una sentència condemnatòria. El que passa que també el jutge, abans d'una sentència condemnatòria, abans de dictar sentència i abans, evidentment, de resoldre, doncs hi ha el que es diu un període en el que el jutge que instrueix la causa pot decidir, per diferents raons, ingressar o no a la presó una persona pel delicte que presumptament ha comès. Llavors, amb això els jutges es basen en una sèrie de principis, doncs, destruir proves, l'alarma social que pugui portar el delicte en si mateix, no? Per tant, clar, si en un moment determinat o davant d'un comissió d'un delicte determinat, el jutge que instrueix el cas no veu que es donguin algun d'aquests principis de destrucció de proves o que la persona es pugui escapolir, anar-se'n, evidentment, marxar del país o per alarma social, el jutge li correspon al jutge decidir si una persona ha d'ingressar sense resolució judicial, en tot cas, durant el temps que duri la instrucció de la causa. Llavors ja serà un altre jutge que dictaminarà, que jutjarà aquesta persona si és mereixedora la seva conducta d'ingressar a la presó. Però, mentrestant, aquestes són les armes que el jutge es dota per decidir el que creu més convenient. Ens queden un parell de minutets. Dues coses que ens atenyen més a Terrassa. Heu parlat abans d'aquesta oficina d'intermediació hipotecària. Quin balanç en fa? Jo penso que és positiu. Jo amb això em remeto al grau de satisfacció que les pròpies persones usuàries d'aquest servei han manifestat. És a dir, jo penso que era necessari en aquell moment determinat la defensa de les persones, el problema que tenien, que els venia a sobre, que el seu habitatge doncs, podien perdre. El fet, diguéssim, que hi és una oficina d'intermediació que podia assessorar aquestes persones de saber els drets que tenia per defensar, jo penso que és positiu. I segons el grau de satisfacció dels usuaris d'aquest servei, jo penso que això ho han ratificat. I per tant, penso que en tot moment doncs, ha sigut un gran encert de l'anterior Junta del Col·legi d'Advocats de poder doncs, posar en pràctica. Pensi que Terrassa va ser pionera i a partir d'aquí hi ha hagut molts col·legis d'advocats, si no em sembla recordar, una quarantena, si no parlo malament, de que a casa seva, en el seu territori, han posat una oficina calcada de la que hi ha aquí a Terrassa. Una llei, em sembla que era de serveis professionals, em sembla que era de l'Estat espanyol, contemplava la possibilitat de fusionar col·legis d'advocats. Sí. No sé això com ha evolucionat d'alguna manera, si s'ha aparcat, si se'n segueix parlant. Això com podria afectar, si es donés el cas? Això, amb el nou canvi que hi ha hagut de ministre, haver renunciat en Gallardón de ministre de Justícia i haver-hi ara doncs el nou ministre, això de moment s'ha aparcat, és a dir, no s'ha tornat a parlar. Això no vol dir que els advocats, els col·legis d'advocats no hagin d'estar amatents i l'expectativa per si en un altre moment es vol ressuscitar, però jo penso que això era un flac favor a la justícia de proximitat. No podia ser que es fusionessin els jutjats a la capital de província i, en tot cas, allunyar molt més a la justícia del ciutadà, d'aquell ciutadà, no hi ha de Terrassa, perquè Terrassa relativament a Barcelona avui en dia ho tenim a prop, però ciutadans que podien estar a Berga, que haguessin de desplaçar-se a Barcelona, o a la Vall d'Aran, que haguessin de desplaçar-se a Lleida, em fa el fet que això feia un flac favor d'allunyar en tot moment del ciutadà la seva justícia. Per tant, jo penso que això ha estat aparcat, en principi, diguéssim, no s'ha tornat a sentir des de que hi ha el nou ministre, i per tant jo penso que és una de les decisions ben preses per part del nou ministre de Justícia. No? Ara sí que acabem. El dia 19 agafarà possessió d'aquest càrrec de nou degà. Quina serà la prioritat número 1, la primera decisió que intentarà prendre? La primera decisió és invitar
a tots aquells advocats que volen parlar amb mi, a invitar-los a un cafè amb el degà i que em traslladin aquelles inquietuds, aquelles queixes o inclús aquells suggeriments. És a dir, invito, i això ho penso fer extensible a la primera junta que hi ha, no la primera junta, la primera assemblea de presa de possessió, és invitar a tots els col·legiats de Terrassa, Rubí i Sant Cugat, doncs, a que si volen venir a prendre un cafè amb el degà i explicar el que ells desitgin, doncs amb el degà, doncs estaré encantat de poder-los rebre i que em traslladin les seves inquietuds. Això que és una sessió conjunta o una sessió individual? No, individual, individual. És a dir, l'únic que jo els diré és que, en tot cas, per lligar agendes, que truquin al Col·legi d'Advocats i a partir d'aquí que volen prendre un cafè amb el degà, i a partir d'aquí doncs, es tracta només de lligar agenda i jo rebré com a degà i, per tant, representant d'ells en aquest col·legiat perquè m'expliqui el que vulgui. O sigui, es passarà un any i mig, dos anys fent cafès cada dia. Això depèn dels col·legiats. Depèn dels col·legiats de si volen parlar amb el degà i, per tant, doncs, si més no, facilitar l'accés i tenir línia directa amb el degà perquè pugui traslladar les seves inquietuds i els seus suggeriments. Molt bé, doncs, senyor Ignasi Puig, proclamat, diguem-ho així, degà del Col·legi d'Advocats, encara no oficialment, perquè prendrà possessió el dia 19. Enhorabona i ja seguirem parlant. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent. Aquest dissabte es lliuraran els Premis Terrassencs de l'any, que atorga el Social, i a partir de la setmana que ve aniran passant per aquí, els anirem convidant aquí al Quarto de Reixa. Que tingueu molt bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu.